Hola i benvinguts. En aquest vídeo veurem l'estructura del curs A2 Competència Digital Explorador del campus de la Fundació Universitària Martí l'Humà. Per veure-ho utilitzarem un alumne exemple. Accedirem al tauler principal i dintre d'aquest tauler seleccionarem el curs de A2 Competència Digital Explorador. A l'accedir al curs podrem veure el menú de l'esquerra, que podrem mostrar o amagar, i el menú de la dreta, on podrem veure diferents seccions com el progrés de les diferents àrees i un calendari, on es podran marcar esdeveniments del curs. Si accedim a l'àrea 1 que està disponible, podrem veure la seva estructura, que serà fixa durant tot el curs. Podrem veure un foro per tal d'aclarir els dubtes dels participants. Una secció de continguts amb tots els recursos disponibles. Una secció d'autoavaluació que està el test que tot participant ha de complir. I per últim, la secció de tasques a realitzar, on està l'enunciat per posar en pràctica els continguts treballats. Com podeu veure, tant el qüestionari com la tasca requereixen que totes aquestes tasques s'hagin fet. Això és la compleció. Aquesta compleció la podem veure tant en aquests marcadors que indiquen quines tasques hem fet, com si despleguem el menú de la dreta en aquesta secció on posa el progrés de l'àrea i podem veure el tant per cent. Podem accedir directament als recursos fent clic en aquests quadradets que ens portaran als recursos i podem veure que aquestes dues tasques, tant el qüestionari com la tasca en si, estan bloquejades. A continuació veurem un exemple del funcionament de la compleció. Com podem veure, l'alumne exemple ja ha completat totes aquestes tasques i estan marcades com visitades i també en el desenvolupament del menú de la dreta. Fixeu-vos que tant el qüestionari com la tasca encara estan tancats. Anem a finalitzar els requisits de completació per veure el seu funcionament. Una vegada hem complert tots aquests requisits, com podeu veure, tant el qüestionari com la tasca estan disponibles pels participants i surt el calendari, com podeu veure. D'aquesta manera, la completació és una eina molt important per saber el desenvolupament de cada participant en cadascuna de les àrees del curs. Això és tot. Fins la propera.